Bon dia, sóc la Marina i avui parlem amb la Júlia Lillo, estudiant del grau d'Estudis d'Àsia Oriental. Júlia, quines llengües i què s'estudia en aquest grau? Quan comences el primer, has de triar entre estudiar japonès o xinès i amb aquesta llengua l'hauràs d'estudiar fins a tercer. Després de quart, també pots triar estudiar l'altra llengua que no hagis estudiat o també començar amb el coreà. I a més, aquest grau també ofereix diferents perspectives d'Àsia Oriental. També s'estudia història, s'estudia filosofia, s'estudia relacions internacionals, etc. I és necessari anar d'intercanvi universitari a Àsia durant el grau? I quin nivell de llengua es pot assolir si no es fa aquest intercanvi, per exemple? No és obligatori, però és molt recomanable, perquè el nivell que puguis aconseguir allà és molt més aconseguir aquí. Si només estudiessis la llengua aquí i no anessis d'intercanvi, es podria adquirir un nivell, una mena de B2, tant en xinès com en japonès. En japonès seria un Noken 3 i en xinès seria un Akesaka 3-4. També depèn molt de la persona com porta els estudis, si avança de casa, etc. Per exemple, jo vaig tornar al Japó i em vaig treure el seu, llavors és una miqueta més. I quines sortides té aquest grau? Es pot ser professor de llengües, també? Sí, es pot ser professor de llengües. També depèn molt del màster que es faci després. Per exemple, també hi ha un màster per ser professor d'espanyol a l'estranger, però també podries fer al revés, podries ser professor de japonès o coreà o xinès aquí. Però també es pot treballar en el sector del turisme, en museus, es pot treballar en el comerç internacional, o jo, per exemple, m'estic especialitzant en relacions internacionals. Molt bé, doncs moltes gràcies per respondre. De res, moltes gràcies a tu també. Adéu.